El Parc de la Llar compta des de fa uns dies amb un nou vial d'accés des de l'Avinguda del Vallès. Aquest dimecres s'hi ha acostat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, en una visita per comprovar com ha quedat el motiu de la seva entrada en servei. Una calçada entre l'inici del ramal d'accés a la C-58 i el carrer Saturn permet als vehicles que circulen en sentit nord, a aquest costat de la Riera, fer un canvi de sentit i accedir immediatament al Parc de la Llar. Fins ara el canvi de sentit s'havia de fer bastant més amunt i comportava que els conductors haguessin de fer més volta. De fet, aquesta obra estava integrada dintre del projecte del pont del carrer Itàlia, que és un projecte que està fet, que està redactat i està aprovat, però que ara mateix, doncs, pel motiu econòmic, doncs, no està prioritzada. Però el que vam fer és separar aquesta petita actuació que estava integrada dintre d'aquest projecte més ampli i fer-la, doncs, per prioritzar el que ara mateix toca, que és, doncs, donar facilitats als emprenedors i, doncs, no posar traves als sectors com aquest, doncs, que en aquests moments també ens han d'ajudar a sortir de la crisi. Aquest vial ha estat llargament reivindicat pels comerciants de la zona que necessiten aquest tipus de mesures per donar més visibilitat a les botigues. En aquests moments hi ha 10 botigues al Parc de la Llar, però hi ha interessades unes altres 10 en instal·lar-se, un fet que, a més, podria diversificar l'oferta cap als vestits i la moda. Hi ha gent que ja vol venir. Petites locomotores, hi ha moltes empreses que necessiten vendre per la construcció, vendre per la llar, vendre per vestir, vendre per mobles, i això revitalitza una mica el lloc. Si considerem que a més fem accions, tenim llocs, tenim trànsit, segurament que vindran molts més, segur. L'obra ha costat 25.000 euros. L'actual orientació de les polítiques d'ocupació és ineficient i la inversió feta té un retorn molt feble en termes d'inserció laboral de la població al nostre país. Aquesta és una de les principals conclusions d'un estudi fet per la Fundació SECOT Persona i Treball i la Fundació Institut Industrial i Comercial sobre el mercat de treball. El document defensa que les accions dutes a terme fins ara no han estat les adequades i que és necessària una reformulació per donar resposta a les necessitats actuals de situació d'atur massiu. Probablement perquè no hi ha suficients llocs de treball per les vacants, probablement perquè no s'està generant ocupació i per molt que orientem laboralment algú, si no hi ha el lloc de treball que l'esperi o el lloc de treball al costat, doncs no el podem inserir. L'estudi apunta que en termes absoluts, l'Estat espanyol ocupa el primer lloc en el rànquing europeu en despesa en polítiques passives, és a dir, en la prestació d'atur i jubilació anticipada. El cost de les polítiques actives, com serveis d'intermediació, formació, foment de l'ocupació i creació de llocs de treball, també és de les més altes del continent. Davant d'això, reclama connectar polítiques actives i passives per ajudar la persona a trobar feina el més aviat possible i un canvi d'actitud per part dels desocupats. I la persona, quan més temps es passa aturat, més difícil ho té per tornar a trobar feina després, encara que fins i tot el lloc de treball no acabi de respondre a l'expectativa d'aquella persona, mai se sap els contactes que es faran a aquell lloc de treball, el que s'aprendrà, cap a on podrà... Qualsevol persona que està treballant ara mateix és més inserible i més ocupable que la persona que està aturada. En aquest sentit, SECOT proposa focalitzar les polítiques actives en aquelles persones que es responsabilitzin del seu procés d'inserció laboral. També demana, entre d'altres mesures, analitzar i redefinir els perfils dels beneficiaris i atacar els problemes d'ocupabilitat reals, fugint de programes adreçats a col·lectius concrets, així com fomentar la mobilitat geogràfica, però condicionada a polítiques potents de retorn. El Departament de Justícia i la SECOT han renovat aquest dimarts un conveni de col·laboració per facilitar i millorar la reinserció laboral dels presos. La patronal es compromet a difondre i facilitar entre els seus associats la possibilitat d'oferir propostes laborals per a les 3.700 persones que en l'actualitat segueixen algun taller o curs de formació a la presó, organitzat pel Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, el CIRE. Aquest departament dona servei al 37% dels reclusos a través de cursos, tallers o la realització de treballs per a empreses que creen hàbits laborals. Mentre que des de Justícia es compleix amb un principi constitucional, la SECOT demostra així el seu compromís social. I un dels principis constitucionals és el dret a la reinserció d'aquelles persones que estan mancades de llibertat per diversos fets. I la reinserció, en bona part, s'aconsegueix a través de l'adquisició de valors entre les pròpies presons, també a partir de la formació, a partir dels hàbits, a partir de la inserció laboral. Estar en el mercat per tenir un futur ben competitiu, ben productiu. Però l'altra cara, precisament, es diu cohesió social. I ho explico més en aquesta seqüència perquè si tenim un teixit empresarial competitiu
és el que genera ocupació, és el que genera excedents, és el que genera impostos, és el que permet després doncs, parlar d'una societat del benestar. El conveni, signat aquest dimarts a la tarda a la seu del carrer Sant Pau, serà vigent fins a finals de 2014 amb la possibilitat de renovar-se automàticament. Firestone Building Products ha comprat les empreses terrassenques Giscosa i Giscolene, fabricants de productes utilitzats en el revestiment de sostres, parets i façanes, així com d'aplicacions a prova d'aigua. La companyia d'Indiana ha anunciat un acord per adquirir els actius de fabricació i també les marques. Està previst que l'adquisició es materialitzi a finals d'aquest mateix any. D'aquesta manera, la multinacional americana Firestone amplia la seva fabricació global, la capacitat de distribució i també l'oferta de productes, seguint una estratègia empresarial per millorar el seu posicionament a Europa. L'actual director administratiu de Giscosa continuarà gestionant l'empresa terrassenca, incloent-hi les operacions de les instal·lacions. Als treballadors se'ls oferiran contractes de feina amb Firestone Building Products. Aquest fet permetrà a la planta de Terrassa continuar fabricant els seus productes actuals, entrar a formar part d'una companyia global i disposar dels seus recursos. Ana Maria Martínez és la nova candidata del PSC a l'alcaldia de Rubí. Aquest dimarts al vespre, just al complir-se el termini establert per un procés de primàries internes, Martínez ha estat l'única que s'ha presentat per convertir-se en la nova alcaldable de la formació, en substitució de l'actual alcaldessa Carme García. D'aquesta manera, el PSC resol una situació que, diuen, no ha de comportar més problemes fins a finals de mandat. Sembla que no es pot amagar que estem en una situació excepcional i amb un problema de confiança entre membres del grup municipal, entre l'agrupació del partit, i tot això ens ha portat a la consideració de que la millor manera de fer-ho era amb aquest sistema de primàries internes. La candidata rellevar García ha aconseguit 152 avals, tres vegades més de les 54 firmes de la militància que necessitava. Martínez llença un missatge inclusiu. El projecte que jo vull liderar compta amb tothom, vol sumar tothom i estem disposats a la resta de militants. Aquells que m'han donat la confiança i els que no me l'han donada, jo insisteixo en oferir compromís i treball i esforç perquè volem un projecte fort, sòlid de futur i que la nostra ciutat continuï sent governada per esquerres, pel nostre partit. Ara la nova candidata del PSC a l'alcaldia haurà de donar-se a conèixer la ciutadania mentre conclou l'actual mandat. Previsiblement, abans no acabi l'any, una assemblea de l'agrupació de Rubí ratificarà la cap de llista del PSC a les eleccions municipals. L'actual alcaldessa, Carme García, va anunciar fa unes setmanes que renunciava a liderar per quarta vegada el projecte socialista a l'Ajuntament. A principis d'octubre, García va cessar l'actual candidata Ana Maria Martínez com a tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Rubí. L'equip anomenat Boga Maria, en el qual hi ha el terrassenc Víctor Vila, queda tercer i s'emporta 1.000 euros en la final de la FinApps Party, un concurs organitzat per la Caixa a la recerca de nous serveis econòmics a través d'aplicacions de mòbil. Al projecte D-Flow se li reconeix la seva innovació en una aplicació per simplificar la liquidació de deutes, per passar comptes, per exemple, després d'un viatge entre amics. Nosaltres la idea que hem desenvolupat parteix d'una necessitat real de una cosa que et trobes dia a dia, segons com ho miris, o a vegades en viatges i tal. I aquest tipus de concursos són molt interessants per això, perquè et permeten fer altres coses, a més en un temps molt curtet, no? El grup també el formen Isaac Jordana i Carles Iborra de Sant Cugat i Dani Devesa del País Valencià. En el concurs hi van prendre part 36 grups formats per un total de 122 persones. Els participants havien de desenvolupar la seva proposta en 12 hores. Un altre terrassenc, Toni Canyes, va prendre part en el concurs amb l'aplicació Simple Five, que permet fins a 5 funcionalitats. Treballem amb el tema de desenvolupament mòbil. Treballem junts, llavors doncs, va ser com més fàcil, no? Doncs, l'hora de posar-se d'acord i treballar en equip. I justament treballem, doncs, estem bastant acostumats a un ritme bastant fort. Llavors, bueno, ho vam veure com una cosa que tampoc no se sortia gaire del nostre hàbitat normal. Va estar divertit, jo crec que va ser una bona, una
una bona sensació. El primer premi, dotat amb 10.000 euros, ha estat per una aplicació de moneder virtual que permet recomanar ofertes i fidelitzar clients. El segon premi, de 3.000 euros, és per una aplicació de gestió de finances per a pimes i autònoms que facilita l'emissió de factures. Aquesta és la tercera edició que CaixaBank organitza de la FinApps Party, una trobada d'aplicacions de mòbils oberta per primera vegada a la participació online. El jurat valora la innovació, la funcionalitat i les prestacions, l'originalitat en la imatge gràfica i la utilitat per als clients del sector financer. Júnior i Club Egara tancaven aquest dimarts a la nit el grup B del Campionat de Catalunya disputant un darrer partit a Sant Cugat que havia de decidir qui ocupava el primer lloc. Tots dos equips que arribaven a aquesta darrera jornada empatats a punts ja estaven classificats per a les semifinals de la competició. La victòria se l'ha acabat emportant al conjunt del Pla La Bonaire per 1-2, en un partit molt equilibrat i que ha demostrat el bon moment de forma en el que es troben tots dos equips. De fet, cap dels dos havia encaixat encara cap gol en el campionat. Tant Júnior com Egara han disposat d'ocasions per avançar-se en el marcador en els dos primers quarts, però el descans s'ha arribat amb empat a 0. No ha estat fins al tercer període quan han arribat els gols. L'equip de Jorge Dabanc s'ha posat per davant en el marcador. Els àrbitres han assenyalat Strouk en una acció d'Edu Garriga, que el mateix jugador s'ha encarregat de transformar. Però la reacció dels de Patricio Quinan ha estat immediata. Marc García Chicote ha aprofitat un refús del porter del Júnior a la sortida d'un penal córner per fer l'1-1. I pocs minuts després ha estat Eduard Bosch l'encarregat d'aconseguir el segon gol per als ratllats. Bueno, el balance es positivo, vinimos a jugar aquí, los dos equipos estaban clasificados, solamente jugábamos por el primer puesto y bueno, los dos primeros cuartos fueron muy estudiados, fueron tranquilos, terminaron 0-0 y en el tercer cuarto, bueno, fue un poco donde se decidió el partido. L'Egara, com a primer de grup, tindrà d'arribar a les semifinals al segon classificat del grup A, Atlètic o Futbol Club Barcelona, que es veuran les cares aquest proper diumenge. L'altra semifinal la disputaran Polo i Júnior. Els barcelonins són els anfitrions de la fase final del Campionat de Catalunya, que tindrà lloc els dies 14 i 15 de desembre. L'Argentó no va trencar la ratxa tan positiva que portava el Club Natació Terrassa en les darreres jornades. Després de guanyar els tres últims partits, el conjunt de Vicente Gómez va caure per 85-88 en un partit molt equilibrat i que es va acabar decidint a la pròrroga. Ara els terrassencs ocupen l'onzena posició al grup 1 de Copa Catalunya. Tots dos equips van demostrar passar pel millor moment de forma de la temporada i això es va traduir en els percentatges de tir. Els del natació van gaudir sempre de petits avantatges en el marcador, gràcies a l'encert dels seus jugadors exteriors, com Jaume Santandreu, Jordi Astilleros i Eric Herrero. Al descans guanyaven per 42-38. A la represa l'equilibri va ser màxim, ja que el natació en cap moment va poder deixar el seu rival enrere. L'Argentona, amb Jonathan Seissi i Albert Casadellas com a jugadors més perillosos en atac, sempre va estar en el partit i va acabar emportant-se els dos punts a la pròrroga. El grup segon de Copa derrotes tant per al Sant Pere Salmania com per l'Esfèric. El conjunt de Manel Blanco, que comptava amb baixes per aquest últim compromís, ho va fer a casa davant el Lluïsos de Gràcia per 43-53. Partit amb temptejos molt baixos degut a la falta d'encert en el tir de tots dos equips. Al descans, els barcelonins anaven dos punts per sobre, 24-26, un avantatge que no va deixar d'incrementar-se en els dos últims quarts. L'Esfèric només va ser capaç d'anotar 19 punts en els últims 20 minuts. Els de la Sagrada Família continuen últims, mentre que el Sant Pere no surt dels llocs de promoció de descens, després de caure a la pista del líder, el Martorell, per 74-67. Ja es pot baixar al soterrani del Sant Esperit per veure els diorames de l'agrupació de pessebristes de Terrassa, una tradició nadalenca molt arrelada a la ciutat. De fet, aquest és el 71è any que s'exposa al pessebre oficial, un paisatge de grans dimensions que cada edició s'encarrega a un soci de l'entitat. Aquest any el pessebre oficial deixa d'una banda la perspectiva i incorpora edificis emblemàtics de Terrassa que són de sobre ben coneguts. Es poden veure, al detall, la catedral del Sant Esperit, la Masia Freixa, el teatre principal, l'edifici de l'Ajuntament, l'escola industrial i l'escola Torrella.
un edifici modernista que la insensibilitat de l'època va enderrocar fa 45 anys. Tots són de Terrassa, tots els edificis que he posat són de Terrassa, perquè aquest any li he volgut donar un aire una mica diferent al pessebre. Hem volgut doncs representar edificis de Terrassa, de la ciutat, que tothom té, més o menys reconeix tots. N'hem posat algun que igual no reconeixeu perquè doncs, és el Col·legi Torrella, que va ser enderrocat l'any 68, però bueno, són elements de Terrassa. I hem volgut representar doncs, que el naixement està per sobre una mica dels problemes de cada dia, de la ciutat, d'allò, i hem fet doncs, un element que ja el veureu després, que és un naixement enclavat a sobre del que és Terrassa. La resta de diorames de l'exposició segueixen els preceptes de l'Escola Terrassenca de Fer Pessebres, una de les tres reconegudes a Catalunya. L'Escola de Terrassa, diguéssim, una de les característiques és l'aplicació de la perspectiva, que és una perspectiva molt, molt exhaustiva, no? Cosa que en altres llocs pues, en fan de més i de menys, diuen, bueno, no té importància. Nosaltres la perspectiva donem bon valor i llavors també el tema de la pintura. La pintura també és una pintura que es pinta a l'oli, quan en els altres llocs és amb acrílic o això. I actualment som de les poques entitats que queden treballant bàsicament només amb guix. La mostra de pessebres del Sant Esperit és l'exposició més visitada de la ciutat durant l'any. En l'edició anterior hi van passar 20.000 visitants. L'entrada val 1 euro per als adults.